El Parlament ha aprovat la llei que haurà de regular els lloguers de Catalunya, però Ciutadans, Socialistes i Populars creuen que és inconstitucional. Si entra en vigor, significarà una millora clara per frenar l'augment dels lloguers. Així ho creuen el Sindicat de Llogateres i els partits que hi han donat suport, Esquerra, Comuns i CUP, i també Junts per Catalunya, que tenia reserves i esmenes presentades en els últims dies. El president Quim Torra ha demanat al govern espanyol que no portin la llei al Constitucional. Per 71 vots a favor. Amb aquesta majoria ha estat aprovada la llei que regula el preu dels lloguers. Els vots a favor d'Esquerra, els Comuns, la CUP i també de Junts per Catalunya, després d'un acord amb el Sindicat de Llogateres, anunciat pocs minuts abans de començar el debat, que deixa fora d'aquesta obligació els petits propietaris. Propietari no vol dir depredador. Propietari també vol dir aquells ciutadans honestos que amb els seus estalvis s'han hipotecat per adquirir una vivenda per complementar la seva pensió quan es facin grans. Però el PDeCAT considera insuficient la defensa del petit propietari i per això els seus 4 diputats s'han desmarcat de la resta de Junts per Catalunya i han votat en contra. També s'han desmarcat els 2 diputats de Demòcrates que són el grup d'Esquerra Republicana. Això en un dia que els 2 grans socis de govern, Junts i Esquerra, han aconseguit acabar votant el mateix. Fem un pas històric i diem prou als preus abusius de lloguer i ho fem en l'exercici de les competències pròpies de Catalunya en matèria de dret civil. Ara, un cop aprovada la llei aquí al Parlament, les mirades a Madrid, en si el govern espanyol la pot portar davant del Tribunal Constitucional. Per això, els missatges dels que han defensat la llei també han estat dirigits a socialistes i comuns. Al PSC li demano que no s'amagui darrere dels arguments competencials. Em sap greu dir-los, però no cola. I no cola perquè vostès saben tan bé com nosaltres que aquesta llei no tindrà recorregut. L'objectiu d'aquesta llei es mantindrà i la regulació dels lloguers i l'impacte en el dret a l'habitatge de milers de famílies serà efectiva a partir d'avui. Aquesta llei la defensarem. La defensarem des d'aquestes institucions, espero. Però ho farem sobretot des del carrer. Els comuns han votat a favor de la llei, els socialistes en contra, igual que Ciutadans i el PP. Ya está bien que intenten buscar la confrontación con el Estado, perdiendo el tiempo intentando legislar cosas para las cuales no tienen competencias. La inmensa mayoría de los artículos de lo que hoy estamos debatiendo son inconstitucionales. Des de fora del Parlament, les entitats a favor d'un habitatge digne han seguit el debat d'aquesta llei que converteix Catalunya en pionera. Ana Poc, TV3, Parlament. Però els tècnics de la Comissió Europea calculen que són 61.000 milions els que tocarien a Espanya a fons perdut i la resta 79.000 en crèdits. I precisament aquestes xifres escandalitzen els països del nord que no volen que hi hagi subvencions i que els crèdits obliguin els països a fer polítiques d'austeritat i reformes. Wat we heel belangrijk vinden is dat landen hervormen. Als er dan ook nog de wens is, wat wij helemaal niet goed vinden eigenlijk, hè, dat je behalve leningen ook subsidies geeft, dan zeggen we inderdaad, dan moet je ook wel hele hard vastgespijkerde garanties hebben dat die hervormingen zijn doorgevoerd. En hoe we dat dan precies doen, daar ga ik nog even niet over praten. Molt menys dures i més comprensives amb Espanya i Itàlia són les posicions d'Alemanya i França. Ce plan de relance et ce budget européen sur les prochaines années permettent de bâtir la relance économique, sociale, environnementale européenne. El repte és, doncs, convèncer en aquesta cimera els països més reticents, com Àustria, Suècia i Holanda. Bon dia, com esteu? Els presos independentistes han sortit aquest matí de la presó per passar el primer cap de setmana a casa, ara que ja tenen el tercer grau penitenciari. Hauran de tornar-hi de dilluns a dijous per dormir i, mentrestant, podran continuar treballant o fent voluntariat. Alguns d'ells han estat rebuts amb concentracions a les seves poblacions. Llàstima que no em pugueu veure el somriure. Junqueras ha triat els peus de Montserrat per passar les primeres hores del tercer grau. Acompanyat per uns motards, la comitiva ha arribat a Sant Vicenç. Ha passejat pels carrers del seu poble fins a la plaça de la Vila, on ha estat rebut per centenars de simpatitzants. No us puc abraçar, però ho farem, us abraçaré. I si sempre heu sigut un símbol, avui més que mai. Amb el vostre permís, vaig cap a casa, que fa 3 anys que m'hi esperen. La plaça de la Vila de Parets del Vallès ha omplert de veïns i veïnes que han organitzat la rebuda a Jordi Turull. L'exconseller de la presidència hi ha entrat amb la seva dona saludant. Entre els congregats, l'actual consellera Meritxell Budó. Turull ha agraït el seu suport i ha tingut paraules crítiques cap a la Fiscalia. Això que en diuen de la semillibertat, això
us ho puc dir, això no existeix. Això és com estar embarassat, o estàs o no estàs, o tens llibertat o no tens llibertat, i nosaltres no tenim llibertat. També acompanyat per centenars de persones, l'exconseller de Territori, Josep Rull, ha anat a la cantada per la llibertat que els terrassencs celebren des del 14 de novembre del 2017. L'exconseller empresonat s'ha mostrat orgullós per seguir lluitant pel dret a decidir i la llibertat de Catalunya. Lluitem perquè el dia de demà ells puguin créixer en un país lliure on mai més ningú hagi de patir presó o exili per haver defensat pacíficament els seus ideals. L'exconsellera de Treball, Dolors Bassa, també ha rebut l'escalf dels veïns un cop ha sortit de la feina. Bassa ha donat les gràcies a tots els que setmana rere setmana li donen suport. Avui, després de 880 dies, torna a dormir a casa seva. Poder al vespre dormir a casa després de 880 nits i sabem que només és un pas més, com sempre amb incertesa, no sabem el que durarà. I a Sant Cugat, l'alcaldessa d'Esquerra, Mireia Ingla, i el grup municipal de la CUP i JxCat han rebut Raül Romeva a l'Ajuntament de la seva ciutat. Romeva ha dedicat un dibuix al llibre d'honor de la ciutat i ha insistit en la solució política d'aquest conflicte polític. Com us podeu imaginar, estem una mica aclaparats per tot plegat, pel que hem viscut, pel que estem vivint i pel que segurament encara ens queda per viure, però us hem sentit sempre molt a prop, tots uns i altres i els de més enllà, i aquesta sensació compartida i col·lectiva és el que ens ha permès sempre estar absolutament ferms i serens. Òmnium Cultural ha rebut el seu president al carrer, davant de la seu de l'entitat a Barcelona. Cuixart feia gairebé 3 anys que no hi anava. Poc abans es descartava com a candidat en la recerca de nous lideratges en l'independentisme. D'acord, la repressió ens divideix, però, i amb l'ajuda de nous lideratges, no podem estar massa més temps sense saber al conjunt del moviment sobiranista quina és la proposta que fa la societat catalana. Jo ja està, senyora Terribas, jo ja he fet tot el que havia de fer. A Sabadell s'ha ajornat la rebuda a Carme Forcadell per desig de l'expresidenta del Parlament, però ha adreçat un missatge a les xarxes. La repressió continua. No tenim llibertat. Això no és llibertat. Avui hem pujat un grau més d'aquesta llarga escala, una escala molt llarga, que és l'escala de la llibertat. Com ella, ni Quim Forn ni Jordi Sánchez han participat en cap acte públic en aquest primer cap de setmana. Continuem empresonats i bueno, doncs, l'aprofitarem, però la nostra situació normal, la nostra situació hauria de ser de la plena llibertat. Calia estar obsessionada amb castigar-nos de manera exemplar. L'esperança és que tant el jutjat de vigilància penitenciària com posteriorment el jutjat sentenciador respecti la decisió que els professionals del centre penitenciari vagin prenent. Finalment, viu sota el paraigua de quarantenes i confinaments més o menys flexibles i estrictes, i quan més malalts i morts s'estan produint pel coronavirus és quan la Casa Rosada creu que cal començar a viure en la nova normalitat de manera gradual. Aún así, nosotros seguimos estando, en términos comparativos, en una situación buena, para no pecar de optimistas. Després de 120 dies de més o menys confinaments, pocs són els argentins els qui aguanten tancats a casa. Joan Biosca, TV3, Buenos Aires. L'endemà de la sortida de cap de setmana dels presos polítics en virtut del tercer grau i també davant de la crítica d'alguns partits, la consellera de Justícia ha recordat que ningú té ni més ni menys drets que qualsevol ciutadà. Esther Capella ha dit que les juntes de tractament de presons actuen per raons de dret i no per raons d'estat. Ells i elles no tenen ni menys drets ni més drets que ningú. Interpel·lo i apel·lo a les raons del dret i no a les raons d'estat. I, evidentment, doncs, ells s'acullen al tercer grau, al 100.2, el tercer grau no és la llibertat. El 100.2 i el tercer grau és una manera de complir la sentència. Està prevista en la Llei Orgànica General Penitenciària i en el reglament penitenciari. I el líder del Partit Popular retreta Pedro Sánchez.